Ja ho saben els oients més fidels que els dimarts i dijous agafem la nostra particular màquina del temps i expliquem aquestes iniciatives que mouen doncs, una mica al Camp de Tarragona dintre dels objectius de desenvolupament sostenible. Avui parlarem de l'ODS número 12 dedicat a la producció i al consum responsables i ho enllaço amb aquesta cançó perquè toca parlar d'un projecte que és un nom que personalment m'encanta, que és la Biblioteca de les Coses. Per parlar-ne tenim ja darrere el micròfon a l'Amanda Pérez, sòcia del Far Cooperatiu i també doncs, una mica la ideòloga de tot això. Molt bona tarda i gràcies per venir al carrer Major, senyor Pérez. Bona tarda. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Bé, primer de tot m'agradaria preguntar què és la Biblioteca de les Coses. No sé si hem d'esperar llibres o no n'hem d'esperar. La Biblioteca de les Coses és un projecte de préstec d'objectes. Funciona com una biblioteca normal, com una biblioteca com les que coneixem de llibres, però hi trobarem eines, maquinària de cuina, petits electrodomèstics, és a dir, objectes que fem servir de forma més o menys, de forma no habitual, de forma puntual. Per tant, estem veient doncs, un cas també d'economia i de productes també circular, no? Que tots aquests productes que realment doncs, algú ja no en fa un ús o vol donar, doncs, també pot aprofitar una persona que realment sí que ho necessita. Clar, la idea de la biblioteca és que sigui una eina per satisfer necessitats sense haver de passar per la lògica de comprar. És a dir, és un projecte que el que vol és posar a disposició de la ciutadania objectes que segurament no cal que tinguem a casa, que fem servir de forma puntual i que, per tant, els podem tenir de forma col·lectiva i compartida. Llavors, també és una eina que dona alternatives al sistema capitalista actual. És un projecte que també ajuda a reduir residus, perquè hem de pensar que darrere de cada cosa que comprem doncs hi ha embalatges, fulls d'instruccions, no? aquell objecte ha viatjat fins a la botiga des del lloc on s'hagi produït. I, per tant, també és una eina, diguéssim, de reducció de residus o per la reducció de residus. Per tant, també hi ha uns valors que es transmeten aquí a darrere que formen part d'aquesta biblioteca de les coses. Què necessitem per formar-hi part d'aquesta biblioteca? Com funciona? Com ens en podem beneficiar? O com podem doncs, fer-ho arribar a gent que ho pugui necessitar? Sí, la Biblioteca de les Coses està ubicada al barri de Sant Salvador, dins del casal d'entitats. I per fer-ne ús només cal ser sòcia. Ser sòcia és tan senzill com acostar-se a la biblioteca o a comunicar-s'hi a través de qualsevol dels seus mitjans de comunicació, les xarxes socials, la pàgina web del Far Cooperatiu i fer-se sòcia. Fer-se sòcia té un cost de 5 euros l'any i amb aquesta quota et permet venir a disposar de tot el que hi ha, no? del que necessitis, per un període estàndard de més o menys una setmana. Després hi ha coses que, depenent de les persones i la necessitat, doncs les ajustem. És a dir, hi ha persones que estan fent una mudança i necessiten una carretilla, no? I et diuen, ostres, és que no, jo estaré com 10 dies, doncs també ho hem ajustat, o les cadires de rodes, per exemple. També han vingut persones que han tingut una intervenció i que necessitaran la cadira durant 3 setmanes. Doncs també les hem fet, ens hem adaptat a les necessitats de les persones que s'acosten a buscar els objectes. Però més o menys aquesta seria el funcionament. Perdona, Aleix, senyora Pérez, o sigui que si jo m'apunto amb aquesta biblioteca de les coses, jo puc anar a buscar unes crosses si m'he trencat un peu i si hi ha allà unes crosses, doncs me les deixen durant el temps que jo les necessiti, no? Sí, exacte. La idea és que les persones no ens trenquem la cama, no? cada setmana, per sort, i són materials que són costosos, no? i que valen diners. Hem de pensar que doncs, una cadira de rodes, segons quines cadires de rodes, valen més de 1.500 euros o unes crosses poden costar més de 300 euros. Llavors, la idea és que sí, que sigui un lloc on hi ha aquest tipus de coses que tu pots necessitar i si trenques la cama et puguis acostar allà i dir, mira, necessitaré unes crosses 3 setmanes. Te les endús, pagues, em sembla, són 2 euros la setmana i amb 6 euros i de forma compartida, no? Perquè no seran teves i les hauràs de retornar, doncs fas ús i fas servei d'aquestes crosses, sí. Per tant, estem parlant de gairebé preus simbòlics, no? Per usos molt concrets, però molt importants, no? Perquè entenc que les persones que s'hi apropen, doncs, realment, doncs, ho necessiten i, a més, també és una alternativa a tot el sistema aquest capitalista que comentaves abans.
Sí, la idea és també com fer una mica de pedagogia de fins a quin punt hem interioritzat que l'única manera d'obtenir les coses que necessitem passa per passar per caixa, no? I com el sistema capitalista és infinit, no? No té fi en què creiem que necessitem coses constantment. I el fet d'aprendre, no?, a organitzar-te, a compartir, també és una cosa que, vull dir, que hem après aquesta lògica i ara l'hem de desaprendre. Llavors, és un lloc des del que volem anar, com explicant-li a la gent, doncs, que hi ha coses com la biblioteca de les coses o altres, no?, perquè hi ha grups de WhatsApp de persones que ja s'han organitzat, en les que van posant, doncs, que, escolta, doncs, que em sobra una torradora perquè me n'han regalat una i no sé què, o aquest tipus de coses, no?, en què les persones ja s'ajuden per intercanviar-se coses o per passar-se coses. És a dir, que l'alternativa a comprar existeix, no? Només cal com que sortim una mica d'aquesta lògica en la que tots estem immersos. I a més també té un gran component social, no? També tot aquest aprofitament i segones vides d'aquesta mena de productes. No sé si s'ha perdut una mica amb el temps aquest aprofitament de les coses, o potser és una perspectiva, una visió que tenim de l'avui en dia? Bueno, no és una visió, és a dir, hi ha tota una estratègia dels productors i dels fabricants, sobretot dels electrodomèstics, per exemple, no? Que cada vegada és més opaca la pròpia producció i l'accés a l'interior dels objectes, és més difícil, no? Tu abans una torradora s'espatllava i la podies obrir amb uns cargols, hi havia fallat una resistència i no sé què. Ara una torradora, per exemple, ve tancada al buit amb unes màquines de pressió que tu per obrir-la gairebé l'has de trencar. Llavors, no és només com una idea, és que hi ha una voluntat de que no reparem les coses perquè doncs, les coses durin, no? La famosa obsolescència programada, doncs és això precisament, no? És que jo et dono un producte per... No perquè sigui impossible oferir-te un producte que duri 20 anys, sinó perquè hi ha una voluntat de que d'aquí 5 me'n compris un altre. I clar, això, doncs ja ens podem imaginar tots el que genera, no? No només a nivell de residu, sinó també de consum de recursos naturals, etc. Llavors, sí, clar, hi ha aquesta cosa de no reparar, però és que és molt difícil reparar realment. No és impossible, ja ho hem demostrat a la biblioteca amb una restart party que vam organitzar, però és molt difícil. I també volia tornar ja una mica en aquesta biblioteca també. Entenc que hi ha un grup humà darrere, no?, que s'encarrega de coordinar, de gestionar, d'assegurar-se que tot això doncs, vagi com hauria d'anar. Sí, darrere de la Biblioteca de les Coses hi ha les persones que formen part del FARC Cooperatiu i també de l'associació Ariadna, que ja fa anys que treballa a Sant Salvador amb projectes culturals amb joves, i juntes una mica portem la gestió de la biblioteca, la planificació d'activitats, el calendari, bueno, les coses i el dia a dia, diguéssim, de la biblioteca, sí. I també jo no sé si normalment ho heu enfocat concretament en una cosa o també intenteu doncs, tampoc tancar-vos. No sé si a vegades hi ha algú que us ve amb necessitat d'alguns productes més que d'altres o quins podrien doncs, ser més útils per la gent en el cas de que algú vulgui donar-li una segona vida en aquesta mena de productes. La idea és, la primera fase de la biblioteca ja va ser una crida, no? Una crida a les persones que tenien coses que creiessin que no feien servir sempre i que volien deixar la biblioteca doncs, per compartir-la, no? Al final va haver persones que van portar doncs, trepants, màquines eines de jardineria, no? En plan, vale, quan jo les necessiti ja les vindré a agafar en préstec, no cal que les tingui a casa, doncs les podeu tenir vosaltres a la biblioteca i el dia que jo les necessito vingui les agafo. Després hi ha coses de persones que tenien coses que feien molt de temps que no feien servir, doncs, com és el cas de cadires de rodes, gent que ha portat robots de cuina, també algunes eines, caladores, podadores... I la idea inclús és que a vegades ens demanen coses que no tenim. No? L'altre dia algú ens demanava una grapadora elèctrica que pogués clavar claus, no? No grapes, i doncs la vam aconseguir, no? Entre els coneguts, familiars i tal, li deixarem a la persona aquesta que ens l'ha demanat i després doncs, ens la tornarà. I la persona aquesta ja ens ha dit que la deixarà a la biblioteca de les coses. Sí,
A mi tot això que has estat comentant de les necessitats, i això també m'ha vingut una cosa al cap, que jo sempre reciclava molt, reutilitzava, que és la roba. No sé, també entenc que és un gran dels pals de paller de tot aquest projecte, també la roba. Sí, nosaltres pròpiament a la biblioteca, diguéssim que no en tenim de roba, el que sí és que impulsem com accions o sí, tallers, i dins d'aquestes activitats que hem anat preparant, fa la setmana passada vam organitzar un mercat sense diners de roba i un taller de reparació de roba. Llavors vam estar doncs, tota la tarda amb tota la roba que ens havien anat portant doncs, persones perquè havien fet la crida, no? I vam organitzar la roba, doncs, vestits, jaquetes, samarretes, i llavors tu podies portar roba i et podies endur roba. O tu podies venir a comprar roba, l'única cosa és que no hi havia els diners de pel mig. I es van recuperar uns 120 quilos de roba, em sembla, unes 200 peces de roba que es van emportar persones i que es van tornar a posar a circulació. I després van venir un grup de 5 voluntàries amb les màquines de cosir i amb els seus estris de cosir, i venien persones doncs, que tenien o alguna cosa trencada o que no s'ho posaven perquè els anava petit o que es volien tunejar una peça perquè fos cosir un volant, i llavors vam estar tota la tarda també amb les cosidores arreglant i tunejant roba. Molt bé, doncs amb aquesta gran notícia, aquesta iniciativa, ens quedem. T'hem d'acomiadar. Moltíssimes gràcies a Amanda Pérez, sòcia del Far Cooperatiu, i també doncs, darrere tot això d'aquesta Biblioteca de les Coses, i que tingui llarga vida. Moltes gràcies a vosaltres.